Un amic me va ensenyar una cançó molt curiosa. Parlava del número 6 d'una taula embuiosa. 6 per 1 són 6, 6 per 2 són 12, 6 per 3 són 18, 6 per 4 24, 6 per 5 són 30, 6 per 6 són 36, 6 per 7 42, 6 per 8 48, 6 per 9 54, 6 per 10 són 60, 6 per 9 54, 6 per 10 són 60.